Úrsula. L'últim miracle de l'escala. Saluden les veïnes la petita Úrsula. Desconfiança al pit. Acollida a la llar, ultrapasses l'alegria del petit univers. Els astres, enganxats a la paret, brillen. Primera nit amb noves joguines. Dors sola en un llit de pètals, suau i còmode. Malgrat la son no et vens, poruga. Tens por de perdre, retornar a la URSS i et claves les ungles ben endins. Una bruixa pul·lula el que et serà pres. Un altre cop rondaràs cases, sents l'udol dels monstres que viuen a l'armari. El teu xiscle alerta la mare que arriba úter sec i el pare esperma immòbil. Ets una ossa petita que brilla en aquest llit, que vola sense naufragar, una esperança, la vida útil de qui té necessitat d'estimar. El pare et llegeix un conte de fades que arriba i toquen la vareta màgica d'una emoció. Úrsula. La mare una tassa de llet et prepara, amb inexperiència, però l'amor et xucla. T'adaptes lentament a la nova vida. Els nens de l'escala comparteixen els regals, ufanosa jugues amb tots i el dia passa volant. Paperassa. L'adopció et fa formar part d'una família que et desitja, Úrsula, oberosa de jocs, que germinen tot l'any. Els pares, un ungüent al cor.